A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts a El racó del lector, un podcast sobre lectura. Ens trobem en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària 9 d'Octubre d'Alcàsser i avui ens acompanyen Sarai Maria Alemany, Anna Arastell Sant Esteban i Iris Lloria Francesc de la classe de quart A. Benvingudes a les tres. Sarai, com estàs? Bé. Bé? Anna, com estàs? Molt bé. I Iris, com estàs? Genial. Genial? M'alegra moltíssim. Havíeu estat alguna vegada en un programa de ràdio, de tele, havíeu vist en YouTube? Jo Alguna vegada, no. però poques, veiem en Jo no, mai. Iris, tu no havies estat mai en un programa de ràdio, de tele? Havies llegit en... A veure, en algun vídeo del col·le de YouTube sí. Ahà. Això també. Tu també? I tu, Sarai? Jo també. També? Has dit que havies llegit alguna vegada ballant? Sí, Així en Alcàsser? sí. Ah, I en molt bé. més pobles. Jo també, molt antes, bé. però ja no. Ah, molt bé, perfecte. Molt bé, doncs ja sou famoses, no? No, Ojalá. encara però no. No, bueno. Molt bé, doncs benvingudes a les tres al racó del lector i com saben els nostres oients, Sara i Anna Iris han vingut a recomanar uns llibres que han llegit. Sí. Molt bé, abans de tot, us agrada llegir? Sí, Sí. sí, moltíssim. Sarai, t'agrada llegir? Sí, en els temps que de pluja o que no puc eixir a jugar al carrer, me fico a llegir a vegades. I quin tipus de llibre t'agrada llegir? M'agraden més els que són d'aventures, fantasia, misteris, un poc d'humor, d'aixòs. Perfecte. Anna, a tu t'agrada llegir també? Sí, m'agrada molt. I quins llibres t'agrada llegir? Doncs m'agraden molt les aventures i misteris, però a la vegada també que siguin un poc divertits. Iris, a tu t'agrada llegir? Sí, m'agrada molt, és un dels meus hobbies. I a mi m'agraden els d'aventures, misteris, divertits, fantàstics, de tot un poc. Molt bé, perfecte. Sarai, anem a parlar del llibre que has vingut a recomanar. Quin és? Vale. El títol s'anomena Cuarto viaje al reino de la fantasía, de Jerónimo Stilton. I una pregunteta, per què triares este llibre? Jo el trié perquè començarem el confinament amb una amiga que és la meva veïna, que començaven a passar uns llibres i en un moment de passar el primer de la col·lecció i m'ha agradat molt. Entonces li demano l'altre i al final li demanem a mon pare que me compraré la col·lecció. De moment sols tinc 6, però m'aniré comprant més cada vegada, perquè és com m'emocionava, me feia risa, descobríem olors, perquè dins d'ací té olors, i feia molta il·lusió llegir-los. Ah, molt bé.
I has dit que bueno, alguna vegada ens han parlat així en el racó del lector de Jerónimo Stilton, però quants llibres n'hi ha? N'hi haurà molts, més de 100. Oh, wow. Ostres, De fet, n'hi ha seria uno que és llegir. aixina gran i de gros, aixina més o menys. Ajá. I sé que té una germana, Jerónimo Stilton. També n'hi ha Sí. llibres de la seva germana. Sí, sí que n'hi ha. Molt bé. Se diu la tia Stilton. Perfecte. Ana, quin llibre és el que vens a recomanar? Los 5 lo pasan estupendo, que es el número 11 de la colección. N'hi ha molts? 21. Wow, Y yo tinc 12. Jo recordo que de xicotet també llegia algun llibre de los 5, també vaig llegir. Està molt bé, m'agradaven molt. I per què triares los 5? Doncs una amiga de ma mare, que és mestra, me va dir que es llegiera que m'agradarien, entonces m'agradarien molt. I comencé a llegir-los molt sovint. I dis, tu vens a recomanar... Isadora Munn i el hechizo mágico. I per què triares Isadora Munn i el hechizo mágico? Doncs perquè és un llibre que està molt xulo i és per a certes edats, bueno, per a xiquets. I és de fantasia i també hi ha col·lecció, no hi ha tants llibres com Jerónimo, però hi ha una col·lecció. I este és el... T'has llegit algun més d'Isadora Munn? No, sols tinc però m'agradaria tindre la col·lecció. Molt bé, Sarai, qui és el protagonista? Jerónimo Stilton. I com és, segons tu, com és Jerónimo Stilton? És com un ratolí que va sempre així prou elegant i també en els contes sol anar més en armadures perquè té que lluitar contra els dracs i més coses mals com trolls, bruixes i més coses. Pues, per això el seu aspecte és xulo. I apareixen més personatges en la Sí, història? també apareixen Alice, que és una guerrera que, a part de ser guerrera, és domadora de dracs de plata. També apareix Tizón III, que és un drac, és prou malo, però a vegades és conscient de les coses que fa. També està Plumilla Verdosa, que és com una granota, un sapo que escriu històries, poemes i està sempre parlant, no calla mai. Sarai, fes un xicotet resum de la història. Doncs Jerónimo estava en sa casa, va recibir una carta que li donava el dragón de l'arcoiris, que també és un altre personatge, i era de Alice, que li dia ven al reino de la fantasía, por favor. Entonces, quan anà, li digueren que furtaren l'últim ou de drac. Entonces, li digueren que per favor el recuperara, però abans de tot això el portaren al lloc on estava i veieren que la reixa estava en unes garres, estava com forada i hi havia un tros de tela roja. I ahí començà a sospitar quina persona podia ser, però encara no ho sabia. I investigar més a distints mons, distints olfactes, i per a saber qui era ja ho descobriren, i mentre es feren la guerra, quan trobaren els ous, eclosionaren i van néixer 2 dracs d'un ou. Entonces, com sabien que era, no volien dir-li a Tizón, que era el que els havia llevat, que era ell. Entonces, ell va assumir que fou ell el que el va llevar. I com a castig, anà a la reina del reino de la fantasía y dije, como castigo, que no es muy castigo, los cuidarás. Y ahí se fica a plorar y acepta. I en un moment ens has contat tot el llibre. No tot. I has comentat abans una coseta, dius que també hi ha olors. Sí. Què vol dir això? Explica'ns un poc. Doncs en pàgines n'hi ha com dibuixets que poden ser o tufos o perfumes fantàstics, que tu rasques i es pots olorar.
Vols ensenyar alguna d'aquestes pàgines? Vale. Quina és la teva pàgina favorita del llibre? La meva preferida és aquesta, que és com... és un mateix bosc que dins té la primavera i l'estiu. Doncs m'agrada molt perquè és com... estàs en el mateix lloc però passes a altre món. Molt bé. Esta no fa olor, però n'hi ha més. Hi ha algunes que has de rascar per a Sí. veure... Mira, esta es la de la batalla que dia. I els olors, ara vos busqué uno. Bueno, me'ls sé de memòria i és que l'olor és com una caldera màgica de bruixes que té ulls de granota, de sapo, colmillos de serp i fa molt mal olor. Això alimenta molt, no? També hi ha que és com una font que té un cor i olora superbé. Molt bé, perfecte, Sara. I ara després continuarem parlant de la Vale. teva història. Ana, vens a recomanar Los 5 lo pasan estupendo. Sí. Qui són els personatges? Els principals són 5 que se diuen Julián, Dick, Jorge, Ana i Tim, que és un gos. Tim. I altres personatges serien jo, el tio Quintín, la tia Fanny, els ferians, Terry Kane i Pottersham. I com són aquests personatges? Com són ells o elles? Els principals són molt aventurers i sempre estaran dins d'aventures i misteris. I després des que vos he comentat, jo també ajuda en algunes aventures. Jo Quintín, Terry Kane i Pottersham són científics famosos. La tia Fanny és la dona del tio Quintín i els ferians pues, són que venen de la fira. I conta's un poquet, quina aventura tenen en aquest llibre els amics? Los 5 se anaven de vacances a un poble que se diu Farinals i volien visar les caravanes en un lloc, però els ferians li van dir que no, perquè volien anar als xiquets. Però com la seva amiga jo era el nebot d'un dels ferians, li va dir que se quedara. Entonces, com en Farinals hi ha un castell, se donen compte que hi ha una persona segrestada en el castell. I tots junts aconsegueixen salvar a la persona que estava segrestada. I se donen compte de qui era i eren unes persones que havien estat desaparegudes, les que estaven segrestades. I això tracta. Molt interessant. Molt bé. I Iris, Isadora Moon y el hechizo mágico. Sí. A veure, el personatge principal, Isadora Moon. efectivament. I també un tipus personatge principal seria el seu companyer, que es diu Pinky, que era un conill de peluche, però la seva mare, com és fada, el va fer que fera com una persona, que va parlar i tot. Vale. Recorde també que alguna vegada ens han parlat d'Isadora Moon, però Sí. conta'ns tu, com creus que és Isadora Moon? Doncs és una xiqueta molt divertida, que sempre està contenta, alegre, no sé, molt simpàtica. I li agraden molt les aventures, Sí, i ella també fa coses de màgia? sí, perquè és mig vampir, mig fada. Molt bé. I el seu company Pinky Sí, li acompanya sempre? sí, en totes les seves aventures. I quins altres personatges apareixen per ahí? També està el conde Bartolomeo, que és el seu pare, que és un vampir, i la seva mare, que se diu la condessa Cordelia, que és una fada. I en aquesta aventura d'Isadora Moon, què li passa a ella? Fes un xico de resum. Doncs ella va al col·le i el seu amic és el seu aniversari i va celebrar-lo en una bolera. Bueno, no, en una bolera no. En un... Bueno, para patinar en gel. Vale, en una Però- pista de patinatge. Pero es molt car, entonces se les podía convidar a 3 amics. Ja ella no li pogué convidar i Isadora es va ficar molt trista, però després
sa mare va cridar a la seva tia, que és la fada del gel, i va fer una pista de gel per a patinar sols per a Isadora. Ah. I no convidar els seus amics. No. Ai, Isadora molt mal. Bueno, després sí. Vale. Molt bé. I conta, Iris, què és el que més t'ha agradat de la història? Doncs les aventures, perquè són molt divertides i, bueno, ja ho veureu. I alguna en especial que t'hagi agradat molt? Doncs que ella construís un nino de neu i la seva tia, com era neu màgica, se converteix en una persona real, el nino de neu. Ah, que és el dibuix que hi ha a la portada. Sí. Molt bé. I pues, com no pot estar ahí molt de temps perquè se va derretir, la Isadora Moon du al xiquet al reine de la neu. Bueno, és una bona xiqueta. Molt bona xiqueta. Anna, què és el que més t'ha agradat? Quina part de la història t'ha agradat més? Doncs quan salven a tots i porten al Maró a la càrcel i tots junts disfrutem. I a tu, Sarai, què és el que més t'ha agradat? A mi el que més m'agrada, a part de quan els ous eclosionen i són els dracs, és quan el drac de l'arcoiris, que és este d'ací, i la mascota d'Alice, que és un drac de plata, estan juntets ahí dormint perquè fan molta risa. Quin és el personatge que més us ha agradat de la història? Per exemple, Sarai. Vale. A mi el que més m'ha agradat és el rei Robur, perquè és meitat una cosa mitològica, meitat humà, meitat animal. O sigui, m'agrada molt. I també Alice, perquè moltes vegades dient que les xiques no poden fer res. I ella demostra que les xiques poden ser guerreres, poden tocar molts instruments, poden fer de tot. Anna, quin és el personatge que més t'ha agradat? És Jou perquè ha ajudat a tots en tot i quasi mort per ajudar-los, però ella seguia davant i sempre els estava ajudant. I tu, Iris? Doncs a mi m'ha agradat Isadora Moon. Com ja he dit antes, era mig vampir, mig fada, entonces és una combinació rara però mola molt. I també m'ha agradat molt el nino de neu perquè a mi m'agradaria fer un nino de neu i que se convertirà en una persona màgica i a part era superdivertit i amable. Us ha agradat la història que heu llegit? Molt. Moltíssim. Jo crec que és una de les meves preferides. Sí, per això ho hem triat, crec. Molt bé, m'alegro moltíssim. I conteu-me alguna coseta més. Anem a fer una coseta, anem a fer una xicoteta pausa, i de seguida tornem a les nostres convidades. Vale. Pausa! A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Estem així una altra vegada a la Biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària 9 d'octubre d'Alcàsser amb Sarai Maria Alemany, Anna Rastell Sant Esteban i Iris Lloria Francesc de la classe de quart A que han vingut a recomanar-nos uns llibres que han llegit: Jerónimo Stilton, Cuarto viaje al reino de la fantasía, Los 5 lo pasan estupendo y Isadora Moon i El hechizo mágico. Sí. Voleu afegir alguna coseta més del que heu comentat abans? Sí. A veure, per exemple, qui vol començar dels tres? Jo mateix. El seu la matotis a la vegada. Ole. A veure, anem a començar ara per Iris. Iris, Vale, mira. què vols afegir del teu llibre? Quan s'acaba el llibre, així, a partir de totes aquestes pàgines, te fica receptes de cuina, manualitats i no sé, m'encanta. I has provat a fer-ne alguna? Alguna No, recepta? però ho tinc pendent. Hi ha alguna manualitat de les que hi ha? Sí, alguna. Molt bé. I t'ha agradat? Sí, molt xules. I creus que són interessants les manualitats que n'hi ha en les receptes? Sí. Molt bé. Anna, què vols dir més del teu llibre? Doncs que una cosa d'uns personatges que són els ferians, que són
però a mi són super al·lucinants perquè uno se pot posar en un tubo super xicotet, pot caure. L'altre és domador de serps. L'altre, que és aquest, pot tragar foc sense quemar-se i un altre pot detectar si estás diciendo mentiras o no solamente mirarte. Entonces pues me parece molt impressionant. Sarai, què vols dir del teu llibre? Vull que afegir que se m'ha olvidat d'un personatge que se diu el rei Robur, que en realitat és un reno, però una bruixa que se diu Brujacha li va hechizar i ara se va convertir en ave. Molt bé. I ara anem a parlar d'altra cosa, o d'altres llibres, d'altres llibres. Teniu en casa algun llibre o teniu per allà algun llibre que estigueu llegint o que vulgueu llegir? Jo estic llegint uno. Quin? El quinto viaje al reino de la fantasía, de Jerónimo Stilton. Ah, molt bé. Estàs seguint la col·lecció. Sí. Està molt bé. I t'està agradant? I on va? Esta vegada on va Jerónimo Stilton? Esta vegada... O què li passa? Què li està passant de moment del que ha llegit? Quan llegeix la carta també, i va al reino de la fantasía, li diu el rei Robur, que en este cas és ell perquè estava en el reino de los elfos, perquè és mig humà, mig elfo, mig reno. I li diu que hi ha molts terremotos en la isla, que no sabem per què, i tenen que anar a descobrir-ho. Entonces van i van a un lloc que era una torre de molts savis, que hi havia molts llibres i de tot, i dia no sabia que estava mi maestro, perquè ell era prou gamberra quan era xicotet. I Jerónimo no fa cas perquè volia solucionar el problema, entra i li ho pregunta. I com ell és el més sabio de tota la isla, no sabia per què passava, ell també ho estava investigant. Entonces li diu, ves a la biblioteca mágica y coge un libro. Entonces la agarra y el llibre se diu Tomo Primero, que és com aixina de gran i de llarg, i te ho explica tot, perquè pot caminar, parlar i veure. I menjar i més coses. T'està agradant la història? Sí. Molt bé. Jo ara m'estic llegint també un llibre que se diu El diario de Greg, crec que és el número 9, se diu Mala Suerte, i tracta de que Grego, que és el protagonista, té un amic, que solo té uno, ¿vale? Y ese amigo tiene una novia. Entonces, desde que tiene novia, ya no le parla. Entonces está tratando de buscarse la vida para conseguir més amics. I li dona ràbia que s'observa que té, crec que 3 anys, tinga més amics que ell. I és molt graciós, molt divertit. T'està agradant la història? Sí, molt. Molt bé. Iris, quin llibre és el que t'espera i amagat? Jo a casa tinc uno que me regalaren que se diu Amar, que et conta moltes emocions que no coneguem tots, no? És tristesa, ràbia i tot això. Algunes coses que no coneguem molt i m'agrada perquè així conec més emocions i sé el que signifiquen. Molt bé. T'està agradant el llibre? Sí, està molt xulo. Digues, Anna. Que sobre el que ha dit de que ja tenim un llibre d'emocions, jo també tinc uno que s'anomena Emocionari, que també diu moltíssimes emocions, crec que té 83 emocions, i doncs també ho recomano molt. Perquè també a mi al final posa com regular les emocions. Entonces, pues, m'ajuda també a regular les emocions. Perfecte. I en classe? Esteu llegint algun llibre tota la classe de la tertúlia? Sí. Demà acabarem un llibre que és el de Peter Pan. El de Peter Pan esteu. Sí. Nos falta ja superpoquet. No, ja se n'ha 5 acabat. pàgines. Bueno, coneixeu ja la història de Peter Pan? Sí, Jo no. La Jo m'he vist pel·lícula, pel·li. jo el llibre no. Havíeu vist la pel·lícula? Jo no. Jo no he vist pel·lis, la de dibuixos i la de persones. Jo no. I què penseu del llibre? Que Es pareix molt a la pel·lícula? Canvien coses? No. jo no m'he vist la pel·lícula, però podria dir que el llibre és un poc com machista, perquè li estan
molt importància al protagonista, que són xics, però com hi ha uns malos que sempre tenen tot el contrari, però les xiques i entonces pues eso pues me parece un poco más del llibre, però l'altre m'ha agradat molt. Jo m'he vist la pel·lícula i no es sembla, en algunes coses es sembla, però el llibre és totalment diferent a la pel·li. I a mi m'ha agradat molt, està molt interessant. No es pareix quasi res, a part de lo de Garcia i Peter, que això sí, que no dia que Wendy tenia un germà que se diu Miguel i Juan. En la pel·lícula no diu i en el llibre sí. Bueno, normalmente esa pel·lícula, per exemple, jo crec que l'han modificat molt per a que siga per a tots els públics, per a que han eliminat moltes coses que en el seu moment podien resultar, o que ara mateixa podrien resultar inadequades. Sí. Val? Fer una adaptació i bueno, ahí estamos. Sempre millor el llibre perquè el llibre a més explica moltes més coses, dona molts detalls. En la pel·lícula, doncs, primer perquè en tan poc de temps no poden explicar-ho tot ni mostrar-ho tot i després que, bueno, que modifiquen cosetes. Jo no m'he vist la pel·lícula, però me la vaig veure aquest cap de setmana i penso que està millor el llibre, perquè jo quan veig un llibre, quan veig una pel·li que té un llibre sempre m'agrada més el llibre. No sé. Pot ser que en esta canvi. Què heu après del llibre que heu llegit? Perquè normalment dels llibres sempre aprendrem alguna coseta. Sí. Vosaltres, per exemple, Sarai, què has après del llibre? Jo he aprengut diverses coses, sabes, vaig a contar dos en aquest moment, però és la primera que quan fas una cosa i no te rendisques si continues fent-la i que els teus poders no impedisquen fer les coses, perquè Jerónimo demostra que ell, per exemple, ell té vèrtigo i té que pujar a moltes coses altes. I Anna, què t'ha ensenyat a tu el llibre? Dos coses. La primera és que quan tu tens un amic que està com, no sé com dir-ho, en perill i necessita ajuda, sempre tens que ajudar-lo. I també que les coses no són sempre el que pareix, perquè pensaven que una persona era molt bona i acaba sent la més mala del llibre. Entonces, hice esas cosas. I a tu, Nikis? Pues a mi m'ha ensenyat que encara que no te deixen anar a un puesto, tu no te rendisques, tu fes el que a tu t'agrada i tot això. I que sigues amable i amistós en tota la gent, perquè si no te quedarà ningú. Vale, se m'havia oblidat dir una cosa que també era que si no vols, no deixes de creure en la màgia perquè sempre t'aportarà més il·lusions i més coses a la vida. Molt bé, ja per anar acabant, m'agradaria que mirant a càmera recomanareu els llibres que heu llegit i per què penseu que a la gent li agradarà llegir-lo. Val? Comences tu, Sarai? Vale. Jo el recomanaria a totes les persones que creguen en la màgia, que els agraden les aventures, el misteri i l'humor. Creus que els agradarà? Jo crec que sí, perquè la majoria de persones ens agrada molt riure i per això jo crec que els agradarà. Anna? Jo recomano a les persones també que li agraden els llibres de misteri i aventures i també si a tu no t'agrada llegir molt aquest, o sigui, sí que t'agrada, però no vols que la llibre sigui molt xicoteta ni molt gran i no vols... vos el recomano perquè és superfàcil de llegir i a la vegada és entretingut. Entonces vos el recomano. Doncs jo el recomano per a la gent que li agraden les aventures i la fantasia, que a mi m'encanta. I també que vos recomano este, és el meu preferit de la col·lecció, encara que no m'haig llegit els altres, però que està molt guai i que el llegeixi, per favor. Molt bé, doncs, com ha anat? Heu passat un moment entretingut? Sí. Almenys
Heu faltat una clase. He votat l'examen, però no L'examen. després Heu votat un examen, no me digueu això. Però per igualment favor. la Però anem a després el fer. tenim que fer. Ah, bueno. Però després que s'estem d'escriure. Bueno, ho heu passat bé? Però com has dit que això Sí, molt bé. Encara estem nervioses? No, Bueno, regulem. jo no. Bueno, Que doncs, tranquil·la, relaja. ja ha passat tot, val? Ja anem a donar per acabat el programa i Sarai Maria Alemany, Anna Rastell, Sant Esteban Iris, Llòria Francesc, moltíssimes gràcies per haver vingut així al racó del lector A ti. A tu, i Maria. espero que continueu vivint moltes aventures i cada un dels llibres que llegiu. Val? Moltes gràcies i als nostres oients, moltíssimes gràcies per escoltar-nos i fins un altre episodi. Adéu. Adeu. Pace back and forth along this road. All these stops we just go by. To the faces that we know, to the faces that we hide.